que és difícil ser, ser, dur amb tu perquè ja t'has avançat algunes de les coses que et volia, que et volia demanar. No, ara, en, en la línia d'això que deies de demanar als companys que es posin també endavant en el carro, jo et pregunto si, si els jutges heu de tenir opinió, teniu opinió. Mira, jo sempre he pensat, i sé que és una opinió minoritària dins de la carrera judicial, eh? Jo sempre he pensat que els jutges és absurd que ens diguin que hem de ser neutres. Els jutges no podem ser neutres. Dir-li a una persona que té cultura, i se suposa que els jutges a un determinat nivell intel·lectual que tenim, que sigui neutre, és a dir, que no tingui opinió, és, és, és un insult. Jo penso que és ofensiu, gairebé. Els jutges el que hem de ser és imparcials. I això és una altra cosa. Imparcialitat i independència vol dir que amb aquell procediment concret que afecta a persones concretes, tu apliquis la llei, la interpretis de la manera que et sembla més justa, perquè tots sabeu perfectament que totes les normes jurídiques tenen un marge d'interpretació enorme, enorme, però el que vol el legislador, i així ha de ser, és que una norma general s'interpreti el cas concret per fer justícia. La norma és una eina, no és res més, no és un fim si mateix. Per tant, allò de, no, jo aplico la llei, no, perdoni, vostè utilitza la llei com a eina per interpretar què és el més just en aquest cas concret del senyor A contra la senyora B. Eh? Per tant, eh, sí que hem de tenir opinió, clar que hem de tenir opinió. El que hem de procurar, perquè vivim en la societat i som ciutadans, el que hem de procurar és que aquesta opinió no interfereixi les nostres funcions jurisdiccionals. I penso que això és perfectament compatible. Perfectament compatible. No, no s'ha de saber quin partit polític vota un jutge concret perdoni, la llei no diu això. La llei diu que els jutges no podem pertànyer a partits polítics, ni podem intervenir amb càrrecs de direcció, etc. Però a mi dir si voto un partit o voto un altre, si jo ho vull dir, perquè tenim dret al secret, com tothom, no? com qualsevol... Quina importància té això? Aleshores, com s'explica? Perquè precisament tu no tens pèls a la llengua, dius el que penses eh, i també fa, no només dius, sinó també fas. Mm. I ara en els últims mesos, t'has implicat molt en el procés que dius tu de transició nacional i això t'està costant algun... Un calbot, eh? només que això. De moment eh? només portem això. De moment fins ara hem arribat a calbot verbal. Aleshores... No sé si la setmana que ve serà físic, però de moment és verbal. I aleshores no? aquests companys que van signar junt amb tu i altra gent, veu signar el manifest que veu signar, mm -hmm per què no, no, no són més presents? Ja sé que tu diràs que tu pots parlar per tu i no, no per ells, però a mi em sap greu que no, que no, es vegi, que no hi hagi més presència de, de la vostra professió, perquè és que jo crec que vosaltres sou, sou un pilar molt important. Uh -huh. I molts sabem què pensen els polítics, però a mi com a, com a ciutadana potser m'interessa més què pensa un jutge, què pensa un fiscal, què pensa la gent que és la que fa anar la que fan a la, la corda, perquè els polítics van i venen però vosaltres esteu allà, sempre al peu del canó és no? aleshores, és... a veure, aquesta por no. és que no, bueno, no, no sé, és... és... Mireu, els jutges com totes les professions, eh? com qualsevol altra professió, n'hi ha que som una mica irresponsables i suïcides eh? i jo segurament que està en aquest primer grup però que diem el que pensem i fem el que creiem que està ben fet eh? potser ens equivoquem, però ho fem sincerament i hi ha altres persones que comparteixen aquests punts de vista, eh? jo i aquests 33 companys i companyes que vam fer aquest informe jurídic, perquè només és un document jurídic, eh? en el que dèiem, únic i exclusivament, que d'acord amb una lectura de la carta magna espanyola que nosaltres explicàvem com creiem que es tenia que fer, era perfectament legal i constitucional fer una consulta. I a veure, això no només ho han dit aquests 33 jutges, que sembla que siguen 33 jurídiques, és que ho han dit una quantitat enorme de catedràtics de dret constitucional de tot Espanya. Ho han dit els tres assessors, suposo que ho sabeu, i si no, us encoratjo a que obriu internet i consulteu els seus informes, que són força recents, eh? del 2013 i del 2014. Els tres assessors principals en matèria de dret internacional, el Graham Avery, de Westminster, del Parlament de Westminster, en Jean Gonen, conseller d'Estat eh, francès, de la República Francesa, per tant, fixeu-vos, eh, estats unionistes. Estats un... I ara no me'n recordaré del nom, potser tu Dolors el sabràs, el Crawford, que és eh, alemany, no? de la República Federal Alemanya. Home, no són qualsevol aquestes tres persones, eh? I opinen exactament igual que nosaltres que hi ha altres maneres de llegir la Constitució espanyola. Clar que n'hi ha, com tota norma, eh? i a mi em semblen absolutament respectables. No les comparteixo, les seves opinions, però em semblen respectables. El que em dol, i a molts d'aquests companys, i per això contesto la teva pregunta, els hi preocupa que el seu futur professional pugui estar condicionat per aquest posicionament. No? A mi em queden 10 anys d'exercici de, de la carrera judicial i jo sempre he dit i ho vull deixar molt clar, eh? jo sempre dic que jo em jubilaré fent de jutge. A mi no em veureu mai a la política. Mai. Mai. De moment no ningú m'ha proposat res, eh? que quedi molt clar. Però que encara que m'ho proposin, a mi no em veureu mai a la política. Perquè perdria allò que per mi té més valor, que és la independència. La política és necessària, els partits són necessaris, algú ha de governar, evidentment, no? Però cada vegada que veig el Parlament que el portaveu aixeca el dit 1, el dit 2 o el dit 3 i tothom fa allò que li diuen doncs m'agafa com, com un atac d'ansietat que voleu que us digui eh? per tant eh, ja anirem sortint no patiu, ja anirem sortint eh? aquestes coses costen una mica s'ha d'anar sortint de l'armari sí, és una mica el que <laughs> hauria d'anar passant això que ara no passa parlant precisament d'aquests senyors que aixequen la mà i el 1 és sí i el 2 és no i el 3 és... Abstenció, em sembla que funciona així, o amb els dits gravats no sé com funciona. De fet, són aquesta gent, són les cambres legislatives les que tenen el poder per fer que aquesta justícia que tu analitzes al llibre no, no funcioni com hauria de funcionar. Aleshores, jo el que et demanaria és que si poguessis explicar una mica, perquè jo ja m'ho he llegit i m'ho conec, i a més amb un acte al moment zero amb el, convidat pel, pel meu diari, ja ens vas fer una radiografia bastant també acurada. Eh, quines propostes plantejaries tu al legislatiu per resoldre, per exemple, una cosa tan important i que preocupa molt a la gent, que és la lentitud que hi ha a la justícia en aquests moments? que afecta la senyora Pepeta sí, sí, totes. i, també, i també fa que, que hi hagi gent que s'estalvi coses durant anys perquè ja ens convé que això duri, que Exacte. duri i tinc aquí doncs, el cas Fabra, portem, van passar 10 anys fins que el van jutjar, el cas Millet portem 5, uh -huh. i hi ha alguns que les coses van allargant perquè l'actual legislació permet dilatar i dilatar d'una manera que la sensació de fer justícia molta gent ni la té perquè és mort sense haver vist com ha acabat aquella cosa. És així. Epa. A veure si aconsegueixo sintetitzar-ho perquè la pregunta és complicada. Eh? Bàsicament tres coses penso jo que són essencials per canviar aquesta exasperant lentitud. No? Segur que tots us heu sentit a dir quan un ciutadà ha vingut a rebre una sentència si l'ha perdut, us deveu haver sentit a dir coses desagradables. <laughs> però si l'ha guanyat, diu, sí, sí, no, molt bé, molt bé. Diu, però això m'haurien d'haver resolt fa tres anys, no ara. Ara ja em de molt poc, no?, que em donin la raó. Què em faig jo d'aquest paper? No? El penjo el menjador de casa. Doncs, per resoldre aquesta lentitud, jo en aquest llibre proposo tres coses, bàsicament. I penso, sincerament, i com que estic parlant davant d'experts, considereu amb mi que no són gaire complicades. De... Una, esmenar, canviar les lleis processals actuals per suprimir molts tràmits. Hem confós durant molts anys molts tràmits, molts recursos amb garanties. I això no és veritat. Això no és veritat. Aquests països nòrdics que jo us comentava, sabeu com són no, els expedients? Expedients complicats, eh? Tenen aquest gruix. Aquest, això de quan jo els hi deia no, no, nosaltres tenim casos de mil, dos mil, tres mil folis, però que esteu bojos. Però això, això, és impossible, bueno, ja sabeu com estan els jutjats, no? Els pedients per tot arreu, sobre les taules, les prestatgeries, en algun jutjat, inclús a terra, perquè no tenen ni el mobiliari suficient per encabir tot allò, no? I llavors doncs jo els hi deia, bueno, i vosaltres com ho feu? Diu, mira, unes lleis processals que marquen uns terminis molt concrets. Primera instància, primera instància, per tant, des que entra el primer paper en el jutjat fins que hi ha la primera sentència, civil, laboral, contenciós, administratiu, penal, qualsevol àmbit, eh? sis mesos. I jo els dic, bueno, en el meu país també hi ha el procediment abreujat i el procediment ràpid i no sé què, però és que ja estem senyalant un any i mig vista, no? Diu, no, això s'ha acabat. Diu, no, no. Diu, aquí, sis mesos. Si als sis mesos no hi ha la sentència de primera instància, el jutge i el, o la secretària judicial, no em preneu el concepte de gènere, eh? la jutja o la secretària judicial, han de donar explicacions de perquè aquell cas concret, aquell procediment abreujat, aquell verbal, aquell el que sigui, no? per què aquell cas concret s'aparta de la norma general? Perquè el 95-96% dels casos en sis mesos ja està resolt a la primera instància. També tenen la segona instància com a garantia, evidentment, de revisió. No? I jo els dic, ja, ja. Però i si, si les explicacions que donen no són convincents, diu, oh, molt fàcil. Diu, la primera vegada, sanció de suspensió de sou i feina. És a dir, tocar-los la butxaca. Tres mesos, sis mesos. La segona vegada, declaració de responsabilitat patrimonial del seu sou respecte dels ciutadans perjudicats pel retard. O sigui, arriba a final de mes i no veu la nòmina perquè allà nòmines se n'ha anat als ciutadans perjudicats del seu procediment. I a la tercera, expulsió de la carrera, perquè és un incompetent o una incompetenta, no? Dic, hosti, això el meu país ho proposes i, i, i la gent, bueno, se'ns tira el coll, no? Però això ho solucionaria molt. Segona instància, fase d'apel·lació, tres mesos, tres mesos. És que no s'ha de tornar, vosaltres ho coneixeu com jo, no s'ha de tornar a celebrar proves ni judici ni res. És que el Tribunal de Categoria Superior revisi si aquella decisió és ajustada a dret o no. I això es pot fer perfectament en un marge de tres mesos. I una altra cosa molt important, execució de la sentència definitiva tres mesos més. Conseqüència, diu, el 95% dels casos que es tramiten a Noruega, Islàndia, Finlàndia, Dinamarca, us estic explicant països que jo he anat i ho he vist, eh?, el 95% un any, nou mesos, un any i dos mesos, però aquest és el promig. L'excepció és el que aquí és la regla general. Per tant, aquesta ha de ser una solució, perquè llavors els ciutadans recuperaran la confiança amb tots nosaltres. Vale, I això que expliques és molt maco, però amb, amb el que tenim ara, amb els jutges, o sigui, amb el personal que hi ha ara, amb tot, eh, el bloc que deies tu, tot l'equip... Uh -huh la manera de funcionar l'oficina, els mitjans que hi ha, això és... Com això s'ha de canviar, una... evidentment. Quimèric, eh? No? eh? Eh, jo estic bastant a favor, no sé vosaltres, eh, i en el debat en tot cas pues, em, em tireu alguna pedra, algun tomàquet amb això, jo sóc molt partidari dels equips comuns, els equips de treball, no? que això cada jutge tingui el seu 8 o 10, eh, o n'hi ha 8 o 10, eh, perquè en llocs que n'hi ha 4 o 5 només, personal que l'ajuda a fer tota la feina de tramitació processal. No? Jo sóc molt partidari dels equips de treball. Ara han de ser equips ben organitzats, és a dir, amb caps de personal i amb caps de tramitació que sàpiguen realment el que es porten a les mans. Jo penso que això es pot aconseguir. Jo de veritat eh, no penso que necessitem ni més jutges, a veure, una mica més potser sí, eh? A Espanya suposo que sabeu que som 5.746 jutges en aquests moments, és a dir, 10 jutges per cada 100.000 habitants, a la mitjana europea és de 17 jutges per cada 100.000 habitants, i països com Alemanya o el Regne Unit són 21 jutges per cada 100.000 habitants. Però bueno, tal com funcionem nosaltres aquí, si tinguéssim aquestes noves lleis processals molt més àgils que us dic, eh? Eh, jo penso que amb 14, 15 jutges, perquè i quan dic jutges, evidentment és la mateixa ràtio, eh, m'estic referint a fiscals, secretaris i secretàries, personal administratiu igual, no? Per tant, sí que hauríem d'augmentar una mica les plantilles, però no massa, no massa, eh, no massa. Optimitzar els recursos que ja tenim ara. Perquè fixeu-vos, i com que sí que parlo amb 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 experts, segur que estareu d'acord amb mi. Què és el que fa retardar tant el procediment, a part de tota la burocràcia i tots aquests eh, tràmits incidentals i recursos? El temps, els temps morts. O sigui, quan dictem una resolució i la part té cinc dies per fer això, o compleix els cinc dies o el sisè dia ja no s'admet perquè està caducat. Però quan hi ja ha presentat aquell recurs o ha arribat aquella prova, el jutge que hauria de valorar allò i dictar una resolució també amb un plaç de cinc dies, a estar de cinc mesos. Si l'expedient està mort allà, durant mesos, moltes vegades. Però és un problema d'optimització, evidentment, i no deixar, sobretot, que la pilota es faci gran. Això és com una bola de neu. Quan més retard acumulem, pitjor, per poder-nos posar al dia. Ara se m'ha anat, perquè m'ha portat al cap una, una pregunta, perquè estem parlant de què es pot fer, tu dius que és possible que amb els mitjans que hi ha uh -huh. es podria fer. A mi se'm fa difícil pensar que els senyors, ara parlo del PSOE i del PP perquè són els que manen. Mhm. Uh -huh. No ho fan. Per què no ho fan? Pues perquè es creuen aquella frase que va fer famosa, ara no m'en recordaré aquí, eh? Que deia el següent: Si tens diners i influències, t'interessa que la sanitat vagi molt ràpida i la justícia molt lenta. I és això res de llistes d'espera de sanitat pública, sanitat privada, eh? però la justícia, tu tranquil, ja ho anirem endarrerint, ja ho anirem. Aleshores, en aquesta línia, jo, i ara també és que tu fas i jo també la l'abono, és precisament una, una de les coses que afavoreix aquesta lentitud de la justícia i que s'està veient en els últims anys aquí, uh -huh. és totes les és totes, les, és totes les investigacions de casos de corrupció que arriben Exactament. als tribunals. I també al llibre tu fas una llarga llista de coses que es podrien fer uh -huh. perquè els ciutadans del carrer veiessin que aquí hi ha ganes de perseguir fins al final. i d'arribar fins al final. Mira, eh, aquesta idea, quan estava escrivint el llibre, d'alguna manera me la va suggerir en Carlos Jiménez Villarejo. Suposo que sabeu que va ser fiscal anticorrupció a nivell estatal, de tot l'estat espanyol, i que va dimitir que va dimitir perquè des del Ministeri de Justícia, el Ministeri d'Hisenda i, i no sé quin altre, i el Banc d'Espanya, li negaven sistemàticament l'assignació d'equips, de pèrits, de tècnics, d'inspectors, que són absolutament imprescindibles per perseguir aquest tipus de casos, perquè són els que hi entenen, no? O sigui, els ja jutges sabem una mica de tot, però a mi em poses el que li ha passat ara amb el, amb el Castro, no? El Josep Castro de la, de Malm aquesta setmana ha rebut 3.000 folis d'un informe d'Hisenda. Clar, diu, per on començo? O I sigui, a més, eh, informes tècnics complicats, no? I recordo, amb el Castro ens coneixem, i hem parlat alguna vegada, ara ja fa mesos que no, eh? I recordo que una de les coses que es queixava era que sistemàticament, cada vegada que demanava al Ministeri de Justícia que li assignessin un equip d'inspectors de l'Audico o del Banc d'Espanya, no li, no li denegaven mai, eh? Amb els jutges no ens denega ningú mai res. La resposta sempre era la mateixa. Que mala suerte, en estos momentos no hay nadie disponible. <laughs> I quan hi ve alguien disponible, és es que no hay presupuesto. <laughs> Però no se preocupe, eh? Quan lo haya, eh? començaven a passar els mesos, i els mesos, i els mesos. I amb el Pablo Ruz li passa exactament el mateix, eh? Cada vegada que intenta arribar una mica més amunt del tresorer, el tresorer és, és el déu d'aquestes coses, eh? quan intenten traspassar aquest esgaló, tots són entrebancs, tots són problemes. I aleshores... Com ho solucionarem, això? Doncs pues escollim bé els nostres legisladors, eh, que no deixen de ser polítics, que els escollim nosaltres en les eleccions. I amb una, amb una proposta que us faig, mira, ara us llançaré una idea que se'm va acudir l'altre dia en una conferència que estava fent, i és, què us semblaria si les lleis permetessin que els ciutadans interposessin accions legals davant dels tribunals de justícia contra aquells representants polítics, diputats, regidors, etc., etc., que incompleixen sistemàticament el seu programa electoral. És a dir, que, us està que ens estafen, perquè jo també sóc ciutadà i també vaig a votar, no? i que diu, hòstia, però jo el vaig a votar perquè el programa deia això, i vostè està fent pràcticament res del que, de que... Exacte. Eh? I per tant, un no es, pot, no es pot modificar aquest contracte, com se'ls acudeix, això, no? Clar, si veniu ara, us direm, és que la llei l'únic que em permet contestar-li és eh? si sí, sí, té raó, eh? això és una estafa, però l'única manera de solucionar aquesta estafa és que en les properes eleccions no el voti. La llei no ens permet res més. Pues un canvi legal que ens permetés als jutges dir, escolti'm, senyor diputat o senyor regidor, aquests ciutadans l'han demanda demandat perquè vostè no està incomplint. Practiquem tota la prova, etcètera, etcètera. Fora, destituït, perquè és veritat. Destituït? Fora. Santi, si m'he permès, eh, sense perjudici això que jo estic d'acord, encara en Sema ha una mesura molt més fàcil i com a mínim igual d'efectiva, que no substituïs aquesta, simplement la complementa. I és el famós tema de les llistes obertes. Uh -huh. Que per tant jo pugui, no de partits, Eh? perquè el partit m'imposa una triant, llista okay. i no em queda malament que l'abstenció o votar a la llista com que no m'agrada. Sí, sí, eh? Sí, eh? Sí. Per tant, que jo pugui dir, escolta, aquest senyor no. Mm? I per tant, la, la... el venciment per del partit amb una contesa electoral vingui perquè el seu diputat d'aquell territori tingui credibilitat davant dels electors, que són mm -hmm. els que en definitiva tenen el vot. Yeah, I per... això ja comportaria un pas importantíssim des d'un punt de vista d'una espècie de càstig pre- judicial, sí. en el sentit de dir escolti, mira, aquest senyor desapareix del mapa és dir, durant quatre anys l'hauré de, de suportar, però a partir d'aquí no té cap mena de possibilitat El problema és que jo veig que igual que parlàvem abans de la resistència de canvis a l'administració a la justícia, crec que la resistència de ah, canvis sí. més amunt és encara més, sí, més sí. elevada que al sí. que el món de la judicatura Pepa, tots els canvis s'han fet perquè algú ah, no, pressiona no, no. Tot tots, és possible, tots, això, sí, sí. això Si no es pressiona no hi, no hi ha canvi hi ha una solució jurídica amb dret comparat, eh? A això que esteu plantejant, són els referèndums revocatoris. No sé si no he sentit a parlar. Suïssa, per exemple, que fan referèndums cada 5 o 6 o 10 a l'any, pues escolten, tu, un referèndum pot ser aquest diputat i aquest regidor i no sé què, fora, fora al carrer, perquè estan incomplint sistemàticament el que ens van prometre. Eh? Que és una de les coses que podríem eh, analitzar. Mm? Sí, sí. Jo et faré una última pregunta i crec que la gent sí, té ganes sí. de participar. Si no, pobres, els tenim aquí. I és una mica també amb la línia del que parlava abans de la presentació, que és el tema de com darrerament estem observant que els polítics o el legislatiu o l'executiu, si més no, ha als, acaba portant els temes que ell no pot resoldre davant els jutjats perquè els hi treguin la papereta perquè ells són incapaços d'arribar a acords i no cal que anem més lluny, vull dir, tenim el cas darrerament del, de poder fer o no el, o la sentència del, la, del Tribunal Constitucional. De sí, Sant... o sigui, tot això. Que això, jo no sé si us podeu plantar d'alguna manera, perquè us estan fent fer una feina que presumptament no és la que, la que li tocaria. No? Uh -huh. A veure, si fóssim, Pepa, un veritable poder de l'Estat, sí que ens podríem plantar. El problema és que no ho som. El problema és que no ho som. És a dir, els jutges de base sí que podríem adoptar aquesta actitud de dir escolti'm, això no és un tema jurídic, això és un tema polític. Per tant, no me'l plantegin a mi. Resolguin on l'han de resoldre, que és en el debat parlamentari, etcètera, etc. Aquesta és l'orientació que, com sabeu, va donar l'última sentència del Tribunal Constitucional, sentència una mica incoherent, francament, de totes maneres, eh? però la primera part de la sentència, com sabeu, va ser incomplint la segona part de la seva pròpia sentència. Van dir la declaració de sobirania del Parlament de Catalunya del gener del 2013 queda anul·lada. Home, però no diuen vostès precisament que és una declaració política. I no ho van dir només aquests, eh? És que el Tribunal Constitucional, en l'únic precedent que existeix l'any 2005, l'única sentència que hi ha del Tribunal Constitucional espanyol l'any 2005, quan el Parlament d'Euskadi va aprovar, us recordareu, el que després es convertiria en el Plan Ibarretxe, el Partit Popular, coherent amb ell mateix, va presentar una impugnació al TC. I el TC de llavors, per unanimitat, li va dir, no, no, escolti'm, li torno aquest recurs, nosaltres estem aquí per interpretar lleis, no per anul·lar o convalidar declaracions polítiques, això és un altre àmbit, això ho han de solucionar vostès a nivell de poders legislatius, no? I, en canvi, el Tribunal Constitucional actual, sense explicar-nos, que jo això ho trobo molt greu, eh? sense explicar-nos per què s'aparten radicalment de l'únic precedent existent, ja sabeu que els jutges podem canviar les nostres decisions, però si abans hem dit blanc i ara diem negre, hem d'explicar per què canviem aquest motiu. Després es compartirà o no. Eh? La jurisprudència precisament evoluciona gràcies a això. No? El Suprem diu, sí, sí, fins ara hem dit això. Però miri, a partir d'ara direm això altre per aquest, per aquest, per aquest i per aquest altre motiu. No? El Constitucional, si us llegiu aquesta sentència, és que no hi ha ni una línia dedicada a dir... Fa deu anys és veritat que vam dir, i ara opinem tot el contrari. No, no, és, que, és com si no existís aquell precedent. No? però sí que han dit a la segona part de la sentència, i és la part que a mi m'agrada d'aquesta resolució, han dit, escolta, aquest és un problema polític, facin el favor de resoldre'l on toca. Eh? De bona manera, li han dit al Congrés dels Diputats i al Govern espanyol, no tornin a venir amb aquest tema. Espero que així acabem. Ja si que comencem el col·loqui. ¿sabes? Per aigua una mica el, el, el diàleg, faré dues intervencions de, de, de vostès, i contestarà o la Pepa o el Santi Vidal i tornarà a fer dues i dues fi... fins que arribi l'hora fins que es cancel·li. Perdó. Doncs sí. pues vostè té un micròfon i aquí te van tenir una segona. Després ja demanaré més paraules. Després demanaré. Bona tarda, moltes gràcies. He llegit el llibre, me l'han regalat per Sant Jordi, m'ha agradat molt. I hi ha una cosa que vull dir de tu també, la periodista, i és que quan el senyor Vidal ha dit, diu perquè l'Institut de la Justícia, llavors he dit, doncs els països nòrdics jo tinc constància a Noruega, uh -huh. eh, per un, un cas familiar meu, el meu cas. Diu, "Bueno, diu, no no, aquí la primera sanció si una cosa no va, a primera instància són una primera vegada sols i i la segona va responsabilitat patrimonial, la tercera expulsió de la carrera. Uh -huh. Jo ja no dic ja els jutges, jutges, secretaris, funcionaris, administratius com sóc jo, uh -huh. no dic sí. I tu has dit això és molt maco, no, no, això no és molt maco, perdona. Si veritablement això fos així, això, que, altra cosa, cantaria. Eh que canviaria? Canviaria molt, no és molt maco, no, no és molt maco, no és gens maco, és uh -huh. molt greu això, sí, sí. perquè sense anar més, més lluny, jo estic amb un jutjat penal... Mm -hmm. I la policia, que no ve a, a la citació del judici perquè està de vacances, es queixa perquè el magistrat imposa la multa del 420 de la llei orgànica del mm -hmm. judicial perquè té, no s'ha acabat la seva feina agafar en xampana el delinqüent. Ha d'anar a judici sí, i senyor. ha de declarar. Sí senyor. Llavors nosaltres tenim una fama horrorosa perquè el nostre jutge imposa aquesta multa perquè el, el, el policia no ha anat a declarar. És mm. es que hi havia un altre company mm -hmm. i el jutge li diu escolti perdoni jo no l'he proposat l'ha proposat el Ministeri Fiscal o la part mm -hmm. diu i jo no soc ningú per dir li a ells que si vostè va no veure vingui. una cosa que l'altre no va veure. Mm -hmm. Jo no ho sé però jo tinc l'obligació de posar-li la multa. Ah? traductors, metges forenses, pèrits, tots multa. A més, és que avisem, eh? A, a ajudar fet, a la cèl·lula de citació se li diu... S'adverteix al funcionari públic que pel fet de que a, estigui de vacances o malentia que no impideixi la seva capacitat de migració, doncs vostè ha de vindre. Uh -huh. Tothom ve ara, perquè toquem la butxaca. Sí, senyor. Toquem la butxaca. Sí, senyor. Ara, la fama, Ost, ja et miren amb una cara... Ui, aquests! Doncs, les coses... nois, no és una cosa maca. Sí, si fos eh? veritat... Tal, tal com tu dius, les coses s'haurien de fer per ètica i per obligació. Però quan sí, algú no les compleix, sí, doncs hi ha d'haver... I, I el senyor Hernán per dir l'educació i vosaltres dos també per dir l'educació. Jo uh -huh. crec que el més important és l'educació. Uh -huh. Gràcies, Bé, doncs eh, desgràcia... ho compartim. Ho compartim, em sembla, oi? <laughs> Gràcies. Se sent? Sí, sí, perfectament. Perdona, abans li deies Pepes tota l'estona, perquè ella tenia un cartell que deia Maite, Maite sí, és que he fet una confusió. Maite no. sí. Piolacs sí. és una companya. Vale, vale, ja sí. jo també no, ja. no, només una pregunta. Si no estic mal informat, a Islàndia, ah, darrerament van, van, van dur el, el, president del govern, em sembla, els tribunals penals sí, per mala gestió de la crisi i mm. tal. Que tenien la legislació penal algun tipus, que, perquè si no, penalment és, al principi de legalitat seria difícil. Sí, sí, no, no. tenen un tipus, un tipus penal que, podeu, que estableix responsabilitats criminals doncs, sí, per això. Mira, jo vaig estar a Islàndia fa tres anys. Estava directament. Ara, ara que comentes això, si algú de vosaltres no hi ha anat, aneu-hi, aneu-hi. Està a prop, està a prop, és un paraís, de veritat que és un paraís. És una illa que és com Catalunya, no és gaire gran, només hi ha una carretera, una, tot el país, és un cinturó, un ring, eh?, perquè és que el resto de llocs, home, hi ha algun camí sense asfaltar, però el resto de llocs, com no vagis allò amb un 4x4 d'aquells molt ben preparats, no pots entrar-hi, no? Però és un país que té una tercera part, tot és volcant, tot és, terra negra i volcans, una tercera part, tot és gel, tot, gel i, i, i llacs glaçats, i una tercera part, sembla que estiguis a Euskadi, tot és verd, uns prats plens de, més prens de, de molta fauna, eh? hi ha moltes ovelles, molts cavalls, hi ha un ocell que és preciós, segur que n'heu sentit a parlar, que es diuen frarets, frailecillos, en castellà, que tenen unes potes vermelles, a milions, n'hi ha milions, o sigui que aneu-hi. Però us ho explicava a Islàndia per què, perquè a part que vaig anar a veure el seu sistema judicial i em va encantar, eh? a veure, són 300.000, a tot el país, eh? En 300.000 no, no, és bastant més fàcil que aquí, eh? Però eh, una de les coses que em va agradar molt, sabeu què és? Només té un centre penitenciari, un. Capacitat, 70 interns, tot el país, 70. Doncs tres dels interns eren el els dos directors generals dels dos bancs més importants del país i el tercer era un alt càrrec del govern. No sé si era el president o el primer ministre una cosa d'aquestes. Dic, hosti, de 73? Eh? I aquest país, vaja, jo m'hi quedo, si no perquè fa molt de fred. Eh? Sí. Dues intervencions. No, no. Tenim una aquí davant, que ha demanat la paraula, i una altra a la meva esquerra. Uh, Se jutge també és com els policies 24 hores al dia? Perdó, perdó. Se jutge és com els policies 24 hores al dia? No. Ah, no, no, no. Que no, tot, eh? no, no, jo ho tinc claríssim. Ja. Eh? Jo soc jutge i exerceixo com a jutge des que entro a la meva feina a les 9 del matí mm -hmm. i a les 3, quan me'n vaig, o quan me'n vaig i me'n vaig a les 4 o les 5, jo passo a ser el ciutadà Santiago Vidal. Per sí, això, amb sí, és el, és el meu temps lliure, jo faig el que em dóna la gana. Mm -hmm que no sigui delictiu, evidentment. Eh? I penso que pensar, rumiar i debatre amb una sèrie de col·legues juristes el que ens doni la gana, eh? si volem sobre la Constitució del 1812, i mira, si ens ve de gust la del, mil... la del 2017, doncs pues, escolta, és el nostre problema. Eh? T'ho dic per si la pregunta va per aquí. Sí, sí, sí. Perquè això és el que li diré... molt amigues amb el promotor de l'acció disciplinària de no sé què, quin nom li han anat a posar també. Una cosa, eh, el dilluns. si sí, els jutges fan la carrera, no? i llavors dir, doncs pues, de fer-li igual com a la medicina, fer-li fer un mir, que estiguin un, un cert temps, en un, un jutge. Eh? Sí. Eh? Sí. I llavors, bueno, doncs, això una mica ja es fa ara a l'escola judicial. Eh? Us ajudaria en aquests casos, ells mateixos s'encarreguessin sí. de buscar els de més, els forenses i tot allò, uh -huh, so, sí. i el jutge estigui com a cosa final per poder treballar més tranquil. No? Uh -huh. I una altra cosa que la justícia s'ha posat molt cara ara. Eh? Home, amb, en les amb taxes judicials, clar. No I i espereu-vos que si es fa realitat, ho dic per aquells de vosaltres que treballin a comarques, eh? si es fa realitat el projecte de reforma de llei orgànica del ministre Ruiz Gallardón, que jo estic convençut de que no, de que no es farà, perquè és, és, és que ha aconseguit quadrar el cercle. Tothom hi està en contra, eh? Advocats, procuradors, jutges fiscals, tothom, tothom, no? Personal és que només hi hauria jutjats a les capitals de província. Imagineu-vos, clar, el ciutadà, si a més a més de les taxes li fas pagar desplaçaments i la benzina i el temps, bueno, això és un desastre, va sí, Ja, ja. Tres ja, ja. no no sí. més, si em permeteu intervenir, eh, jo, oh, entre aquests mèrits que em posen i que no són meus, eh, soc vocal del Consell Rector de l'Escola Judicial. Us he de dir eh, que el pla pedagògic de formació inicial dels jutges que han aprovat l'oposició i per tant s'estan preparant per ser és excepcional, però excepcional des d'un punt de vista pedagògic excepcional de veritat eh? i després tenim pràcticament un any de pràctiques per tant, la, la formació dels jutges, tota la vida és millorable però la formació dels jutges és fantàstica aquest país eh? i el, el nivell de preparació que assoleixen és també fantàstic juguen més alguns aspectes eh, que fan referència a qüestions que siguin d'extrema de, modernitat en el que són competències. Vull dir, els jutges en saben de dret i a l'escola aprenen tot el que és el funcionament dels jutjats i tribunals, sense perjudici que és per la pràctica la que t'acaba d'ensenyar. Però, en canvi, n'hi ha algunes llacunes que directament no van lligades al coneixement dels aspectes jurídics o de la justícia i que, en canvi, tenen una importància molt, molt forta des d'un punt de vista de l'èxit en la funció. Una és el que deia el, un magistrat del Tribunal Suprem, actualment magistrat del Tribunal Constitucional, deia la, la independència de si mateixos eh, i, per tant, com eh, ensenyar als jutges a discernir el seu esquema de sentiments, d'emocions, de, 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 emocional i, per tant, des d'aquest coneixement ser capaç de controlar-lo tant com es pugui perquè no sigui el mateix amb aquests sentiments els que d'una forma inconscient influeixen les pròpies sentències. Perquè Sant Xiol contava el cas, demostrat, d'una de, de, de experiència que es va fer, un estudi, una investigació que es va fer en un estat nord-americà i de veure el com els, les resolucions judicials que es feien abans, el dues hores abans de dinar, eren significativament més dures que les que es feien dues hores després de dinar. I, per tant, com simplement el nivell de glucosa en sang influïa en la resolució. Per tant, dit, a, dit a aquestes qüestions, jo simplement he intervingut per dir que la, la feina que fa l'escola judicial, que per ser estradicada a Barcelona, com vostès saben, és magnífica, però magnífica de veritat. Francesc, bé, deixa'm posar una mica de broma amb això, eh? també deu dependre el que veuen a l'hora de dinar, suposo. Eh? Això també ajuda una mica. Eh? Sí. Jo, matisant el que diu el Francesc Javier, jo també penso que el sistema de formació és, és bo, és bo, que passa que hi trobo a faltar tres o quatre coses que per mi serien determinants. Eh? La primera, un examen psicotècnic molt dur, molt dur, molt exhaustiu perquè, i no només per entrar, eh, sinó per continuar, és a dir, una avaluació continuada de la nostra capacitat d'anàlisi racional, eh, de, de serenitat davant de determinats conflictes, de capacitat de resposta, etc etcètera, etcètera. eh? Aquesta és la primera. Segon, que el sistema de selecció no fos només, com és ara, de coneixements memorístics. Empollar i empollar uns temps, però si, escolta, si tot està a les bases de dades. Avui en dia els ordinadors hi és tot, jurisprudència, legislació, monografies, tot. El que s'ha de saber és què buscar, a on buscar-ho, com relacionar una cosa amb l'altra. I, és clar, el que no sap fer-ho, això, què fa? El corta i pega, que deies tu. Eh? Blam, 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 I després dues línies parlant del cas concret. No? Per tant, això també hauríem de canviar. I tres, sistema anglosaxó. Sistema anglosaxó. És a dir, una edat mínima i una experiència professional prèvia en qualsevol camp jurídic. Educador de barri, treballador social, criminòleg, advocat, el que vulgueu, per una edat mínima de 35 anys. Al Regne Unit no es pot ser jutge o jutgessa si no tens més de 35 anys. Per què? Perquè has viscut. Has vist els conflictes. Aquí ja ho sabeu. Carrera de dret, 23-24 anys, dos anys de màster o de postgrau, cinc anys tancat amb un tutor... És clar, és que aquesta persona no ha trepitjat el carrer. Ja vull jutjar un dia personal. Exacte, i a més a més sol. No comença al costat d'un altre que l'ensenya, no, no, sol. Això hauríem de canviar. Eh? Mira, si vols, tu t'ho explico, perquè tinc la nota d'ahir del Consejo, dels 204 nous jutges els que, que hi acaben de, els despatx, de llicenciar. Els despatxos, la mitjana d'edat és de 30 anys, la majoria se situa entre els 26 i el 29, tot i que hi havia 4 que ja han superat els, els 40 anys. 4, clar. No és bo, això no és bo. Això I una no és cosa bo. també que és trista és que hi ha pocs catalans. Com sempre que això és, és un mal endèmic que ja parlàvem sí. fa 10 anys. Sí, és veritat. Tinc una més. intervenció aquí a la, a la meva dreta, ara apunto ja. que per final una altra, després hi alguna més. A veure, jo eh, és una mica en relació a la primera intervenció que hi ha hagut. Jo penso que l'administració, i no només la de justícia, s'ha de replantejar que el sou li paga al ciutadà. Exacte. Vale? Sí, sí. Perquè aleshores ens estalviaríem molts, molts problemes en quant a citacions, a no presència, en què primer sóc jo i després són els altres. Uh -huh. Però és una mica el, un dels pecats no? que hem oblidat uh -huh. l'administració pública, indistintament del camp, per qui treballem i qui ens paga el sou. A la funció pública en general, sí, sí. Tinc d'acord. Eh? Això s'ha d'ensenyar a l'escola. Dues mm. paraules més.